Anem a fer l'angle de 60 graus, de 30 graus i de 15 graus. Per a fer el de 60 graus, obrim el compàs un radi, el radi que vulguem. Punxem en l'extrem de la semirecta i fem un arc. Ara, amb el mateix radi, faig un altre arc punxant en el punt 1, el que hem obtingut al tallar la semirecta, que passarà pel vèrtex, pel final de la semirecta, i fem un altre arc. Hem obtingut el punt 1 i el punt 2. Si unim el vèrtex A amb 2, aquesta recta formarà un angle de 60 graus amb la que ens han donat. Ara, per obtindre l'angle de 30 graus, com és la meitat del de 60 graus, fem la bisectriu. Aquest arc ja l'he allargat amb intenció abans. Si jo punxe amb 2 i amb el mateix radi faig un arc que passa per 1, se tallarà en 3, que és la bisectriu de l'angle de 60 graus. Per tant, aquest angle serà el de 30 graus. Tenim l'angle de 60 graus i el de 30 graus. Per obtindre l'angle de 15 graus hem de fer la bisectriu de 30. Per a fer això hauré de punxar en 1, allargar este arc i punxar en 4, el punt 4, i tallar a l'arc anterior, que tallarem el punt 5. Si unim aquest punt amb el final de la semirecta, amb el vèrtex de l'angle de 30 graus, tenim l'angle de 15 graus.